Hola, buen día. El motivo de la rueda de prensa de hoy es hablar de obras que están haciendo conjuntamente el Ayuntamiento de Novelda en la Diputación Provincial dentro del Plan de Obras y Servicios. En concreto, en este plan, el lugar como nos encontremos era la parte que correspondía al proyecto de asfaltar, que correspondía al carrer Monove y la Avenida de la Libertad. Comentamos que la primera obra que se va a hacer va a ser el carrer Monove. A día de hoy está concluido, salvo una chiqueteta deficiencia que se le ha detectado y en breve la obra la reparará. Y la Avenida de la Libertad, que la Avenida de la Libertad s'ha obert este divendres, no el passat, i ja està obert al trànsit. Té com a cosa curiosa este tramo, té el que se va poder detectar que havia un alcantarillat en males condicions i el que va aprofitar és per canviar-se, se va reparar, se va quedar tot un sector completament nou, i això pues, va fer que se demoraren un poc més les obres. L'únic que nosaltres en el moment ens la van entregar el dijous passat, el que van fer va ser de forma immediata el mateix divendres repintar la calçada perquè estiguera en condicions, i el mateix dissabte, ja dic que este no, el passat se va obrir. Bé, i queda un tercer tramo, com veu, per qüestions del tràfic s'ha tingut que fer en tres parts, i en concret el tramo que estem ara, que és la unió, el nexo que hi ha entre el carrer Monove i l'Avenida de la Llibertat, és el més dificultós de tot, puesto que és un tramo que alberga un cruce de hasta 6 carrers. Entonces, és un tramo que va fer-se per parts, també, de forma que se farà, diguérem, la part més alta en primer lloc, que començarà pues, en esta mateixa setmana, i la part del cruce se farà pues, una volta se remateixi aquesta part, i se farà també dintre d'aquesta part en dos parts, per poder anar donant accés als cotxes per un costat i després per l'altre. Nosaltres també ens hem donat compte en este tramo de que ara en el lloc on ens encontrem, aquí estava ubicat l'antic depòsit d'Àuvia. Este depòsit d'Àuvia continua en el seu interior uns instal·lacions, uns claus de passe, que era on se donava l'abasteciment a la zona del barri de la Verea, al barri de Sant Roc i al barri de Maria Auxiliadora. Estaven ubicades en l'interior del depòsit que tinc que dir de pas que no era de propietat municipal, sinó que era de la comunitat d'Àuvia de Regant, i nosaltres el que vam fer, a demanda de la sol·licitud de la comunitat de Regants, pues tornar a ser-ho als propietaris, adquirint d'aquesta manera un dret de servidumbre d'un any, fins al proper mes de febrer, en el que se concluïa, per donar molt temps a sacar les instal·lacions que hi havia en el seu interior. El que han fet és que, puesto que se dava a fer aquesta obra, pues vam aprofitar per fer-les inclús abans del que havia previst. Aquesta obra, com dic, consisteix en sacar totes les canalitzacions fora, llevamos 100 metres més darrere, més en direcció al castell, els claus de passe, estaran ubicats ja en un lloc públic, en un camí públic, amb el qual no se veuran ja afectades més ni ningú tipus d'obligatorietat de canviar-les, i s'han fet fins a 3 cruces. La tuberia és una tuberia, la que s'ha posat, de fundició de 250, com veus, la tuberia d'una secció molt important, ja que dona l'abasteciment d'Àuvia a un sector també molt gran de poble. Les obres estan ja prou avançades, s'espera que se concluïsquen a lo llarg d'esta setmana, i tinc que dir que com a qüestió curiosa avui van a fer les empalmes, de fet que avui en les zones del barri, com ha dit, de Maria Auxiliadora, de la Verea i de Sant Roc, hi haurà un tall d'Àuvia que tractarà, si no passa res i totes les connexions se fan correctament, de restablir-se a lo llarg del dia, aproximadament les 7 o les 8 de l'esprà, i ja estarà en marxa. L'únic que, bueno, pues, indudablement les parts més baixes tindran àvia més ràpides que els pisos i tot això, que tardarà un poc més en pujar, però s'espera que si no hi ha ningú problema
a lo llarg de la nit, de lo que és l'esprà nit, queden totes les parts d'aquestes ja restablides. Per altra banda, comentar que ja fora d'això, que avui, com a també dato curiós i anecdòtic, i que sé que fa molts donarà alegria, s'obre, o des d'aquestes hores ja s'haurà obert el primer tramo del carrer Emilio Castelar Sant Roc, en concret el tramo del carrer Sant Roc, que va pues, des del que és Santa Inés, Santa Rosalia, hasta Reis Catòlics. Ja queda obert de forma sí, provisional, però bueno, ja comencem, segons van pues, anar rematant-se coses, donant-li utilitat. I en la propera setmana, pues, la setmana del 16, crec que és del 16 al 22 o per ahir, pues, aproximadament allà el dijous o per ahir, se podrà obrir també el tramo des de la Font i Colón cap a dalt també. Això vol dir ser, pues, que l'obra ja va a rematar-se i concluint-se, funciona a bon ritme, entenem que ens queda aproximadament sobre un mes d'obra i se compliran més o menys les previsions. Reiterar, com de costum, tant en aquesta obra com en l'obra, la d'Emilio Castelar i Serroc, com en l'obra que ara ens encontrem, que habitualment pues, els veïns han patit pues, tots els problemes que porta l'obra, retirant com és costum en mi, pues, demanar disculpes. Crec que a dia d'avui, tant en una com en altra, crec que ja estem en el resultat. Crec que el resultat és bo, positiu, fes coses noves queden molt bé, però sempre tenen que passar per un moment d'obra que és pues, això, molesto i tal, però crec que el resultat al final és bo i l'important és que quede com toca i ben fet. Jo tinc una pregunta. Ha comentat vostè abans que en aquest entreguament hi ha 6 carrers que desemboquen en ell. Hi ha algun projecte per a millorar este cruce? Sí, mira, en el projecte este que se va fer a una empresa que se diu CIMAT, en el plan de mobilitat sostenible urbana havia aquí inclòs un grup de rotondes, o sigui, en concret dos rotondes. El que passa és que estem valorant també des de la mateixa policia local uns informes en el que ens indica que possiblement siga més convenient fer una però allargar en lloc de dos. Què anem a fer? Pues anem a fer algo similar a lo que se va fer en la rotonda o en el cruce de José Noguera. Dice, una volta està asfaltat en uns conos o en una sèrie de peces que tenen en la policia que se diuen New Jersey, lo que pasa que no volia dir New Jersey perquè la gent no va saber lo que és, són uns peces encarnades i blanques de plàstic que se plenen d'aigua. Entonces en aquestes peces lo que farem és formar aquí la rotonda. I anirem donant-li forma i modificació fins que veiem que el funcionament és el correcte. També se considera que el funcionament és el correcte, se posarà en marxa un mes o dos mesos, i veiem que aquest funcionament és el correcte, automàticament se marcarà, se retiraran els New Jerseys i se farà ja en bordillo i com correspon. No estem nosaltres en aquesta obra, ja li donem les dotacions d'aigua i d'allumbrat, de calçar i a res. Entonces funcionarà ja dic, de la mateixa manera, de la mateixa forma que se va fer en el cruce de la Noguera, el que situàvem més, enfront de la fàbrica de Lones.